El senyor Martí Pujol és vicepresident tercer de la Diputació de Barcelona i ja ens ha visitat en alguna altra ocasió. És una satisfacció que ens dediqui una tarda pel seu preuat temps. Senyor Martí Pujol, és el seu torn. Bon vespre a tothom, o bona tarda. Primer de tot, Josep, Iolanda, regidors i regidores, que estem aquí, president de la Remansada, amics i amigues. El primer de tot és felicitar-vos per aquest acte que fem avui, però no solament per l'acte, sinó per aquests 5 anys ja d'aquesta Remansada. Segurament que avui ja podem dir que la Remansada, i ho he vist en algun lloc, que s'ha estabilitzat i que és una cosa que segurament que durarà en el temps i que la població de Montornès, com ara, a més també Vilanova i Vallromanes, que això sempre li dona una mica més de gruix, se l'han sentit de seva. És així, perquè si no fos així seria quasi impossible que una cosa perduri en el temps. Per tant, els polítics, la gent que estem en els ajuntaments, en les institucions com la Diputació, a vegades tenim idees o pensem coses, però si aquestes coses no se les acaba fent seves la població o no surten de la població, difícilment acaben reeixint. I aquesta avui és un exemple evident d'això. A més, això passa segurament en un poble o en una zona del Vallès Oriental que des del segle XV fins avui ha tingut vicissituds que tots en som conscients i que ha canviat, bàsicament. I és una història de Catalunya que l'hem agafat molta gent, perquè Catalunya sempre ha sigut un país de transició i de gent passant, i se l'han fet seva. Un exemple clar és el president de la Remansada, i per tant aquí el tinc de felicitar per l'esforç que ha fet en parlar en català, perquè és així, i per tant, escolti, vagi a la felicitació perquè li he dit a l'alcalde que això a vegades costa molt, a mi no em costa gaire, em costaria més que parlar en castellà, tinc de dir d'aquesta manera. Per tant, escolti, felicitats, perquè jo crec que això és una normalització que és el que toca. Per tant, escolteu, felicitats a tots plegats per aquesta Remansada i esperem que ho disfrutem durant molts anys. Moltes gràcies.